La circulació del coronavirus en les aigües residuals a Terrassa és en l'actualitat alta i va a l'alça, segons les dades d'un projecte de l'ACA. La informació és utilitzada pel Departament de Salut i Procicat per activar anticipadament mecanismes i accions per frenar els contagis. Ho hem sabut avui, les votacions per les eleccions autonòmiques del proper 14 de febrer es faran en pavellons o altres espais amplis, similars, que garanteixin una distància mínima de 2,5 metres quadrats per persona. Així ho estableix el document aprovat pel Procicat, que també explica que, a més, dins dels col·legis electorals s'han de preveure un mínim de 2 cues per votar, una d'específica per a col·lectius vulnerables i una altra per a la resta de votants. L'objectiu d'aquestes mesures és evitar al màxim el risc de contagi. Empremta terrassenca en el nou Museu Egipci del Caire, Egipte. Seriluk, una empresa familiar local dedicada a la serigrafia, rep l'encàrrec de fer 14 imatges i els seus textos explicatius. Una feina que ha posat a prova la seva manera de treballar. Què tal? Benvinguts. Bona nit. L'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, va endegar fa uns mesos un projecte d'anàlisi de les aigües residuals per tal de fer un seguiment de la presència de la Covid-19. En el cas concret de Terrassa, ara s'ha detectat que la circulació del virus és alta i que va en augment. La informació pot ser utilitzada per la Generalitat per activar anticipadament mecanismes que puguin permetre frenar els contagis. L'Institut Català de la Recerca de l'Aigua, l'ICRA, va començar el juliol a recollir setmanalment mostres de les aigües residuals de la depuradora de les Fonts per detectar-hi rastres genètics de la Covid-19. Forma part d'un projecte impulsat per l'Agència Catalana de l'Aigua, que es fa també a 55 altres depuradores del país. Hi participen també el Laboratori Eurecat i la Universitat de Barcelona. Ara, 4 mesos després, el Departament de Territori fa públics els primers resultats de restes genètiques del virus consultables al portal sarsaigua.icra.cat. Les dades a Terrassa indiquen que la circulació del virus a la ciutat és alta i que va a l'alça. De les 18 setmanes analitzades, 2 superen el valor de 100.000 còpies genòmiques o gens virals per litre d'aigua residual, una xifra considerada ja altíssima. Són la primera d'agost i la primera de novembre. La resta de setmanes han tingut valors d'entre 10.000 i 100.000 còpies menys 2 a un nivell per sota. Són la primera de juliol i la darrera de setembre. A Rubí es passa de les 100.000 còpies genòmiques per litre des de la darrera setmana d'agost i a Sabadell des d'una setmana abans. Les dues van començar l'estiu amb dades més positives que Terrassa, fins i tot per sota del límit de detecció. Tota aquesta informació la fan servir el Departament de Salut i el Procicat per activar anticipadament mecanismes i accions per frenar els contagis. També han començat a monitoritzar la concentració de les traces genètiques de la Covid-19 a Espanya, el Regne Unit, Holanda, Suïssa, Hongria i Itàlia. La patronal SECOT s'ha mostrat avui molesta per la saturació de la web per sol·licitar les ajudes per autònoms i ha demanat a la Generalitat no obrir cap més sol·licitud si no és capaç de garantir el correcte funcionament del sistema. I és que s'han exhaurit els ajuts als autònoms i només el 10% hi ha pogut accedir després de 2 dies de col·lapse. Antoni Abad, president de SECOT, ha recordat que des del març proclamen la necessitat d'acompanyar cada mesura restrictiva per Covid-19 als sectors productius amb una proposta econòmica que compensi l'impacte. Per Abad, els ajustos econòmics anunciats pel govern anaven en aquesta línia, però els sistemes telemàtics no han suportat el mecanisme d'ajuts per concurrència no competitiva per segona vegada. I això ara ja és intolerable i insostenible. Per això adverteix que, sigui quin sigui el mecanisme d'assignació dels ajuts, els sistemes no poden fallar sistemàticament. Situacions com aquesta, lamenta Abad, no només intensifiquen la inestabilitat i la tensió que viuen empreses i autònoms, sinó que, fins i tot, les acaba agreujant. Funerària ha hagut d'adaptar el seu servei d'acompanyament i atenció al dol a causa de la pandèmia. Les limitacions imposades en aquest darrer i difícil comiat necessiten de noves eines per gestionar les emocions. La pèrdua d'un ésser estimat en l'actual època de pandèmia està associada, en molts casos, a un complicat procés de dol. El fet de no poder-se acomiadar de la manera fins ara habitual genera una sèrie de neguits i emocions difícils de gestionar.
És en aquests casos quan esdevé més important que mai l'ajuda psicològica. I en aquest aspecte, la funerària de Terrassa ofereix des de fa més de 20 anys un servei d'acompanyament i atenció al dol. Una cosa és que sàpiguis que el teu familiar s'està morint, que això ho pots assumir, que no pots fer res contra la natura, contra el virus. I una altra cosa és que no et deixin veure o que no et donin informació. I clar, vull dir, això sí que genera una desesperació molt difícil de treballar posteriorment. El servei també s'ha hagut d'adaptar a les circumstàncies, eliminant les sessions de teràpia grupal o realitzant gairebé la meitat dels acompanyaments per via telefònica. En la majoria dels casos, la principal dificultat recau en acceptar la mort de la persona estimada, tot i el xoc de no poder-la acompanyar durant els últims dies de la seva vida. Clar, si tu t'has acomiadat d'una persona que caminava, que ha parlat amb tu, i no la tornes a veure ni a la funerària, perquè està tapada, llavors, clar, vull dir, això és un xoc, un canvi massa fort. O sigui, el nostre cos, la nostra ment, necessiten uns ítems per anar processant una informació. Actualment, la funerària de Terrassa atén entre un i dos casos de mort per Covid cada dia. En aquestes situacions es pot fer vetlla, respectant, això sí, les reunions de 6 persones com a màxim. La família, però, s'ha d'acomiadar del difunt, tancat en tot moment dins del fèretre, sense poder-lo veure per últim cop. Les votacions per les eleccions autonòmiques del proper 14 de febrer es faran en pavellons o altres espais amplis similars que garanteixin una distància mínima de 2,5 metres quadrats per persona. Així ho estableix el document aprovat pel Procicat sobre l'adequació de col·legis electorals i procediment de vot a causa de la pandèmia del coronavirus. El document detalla que s'utilitzaran espais alternatius a les escoles i que, en cas que no hi hagi alternativa, només s'utilitzaran com a col·legi electoral sempre que hi hagi una desinfecció acurada. El text també explica que, a més, dins dels col·legis electorals s'han de preveure un mínim de 2 cues per votar, una d'específica per a col·lectius vulnerables i una altra per a la resta de votants. L'objectiu d'aquestes mesures és evitar al màxim el risc de contagi. Des de l'Ajuntament de Terrassa ja es treballa en la descongestió dels col·legis electorals actuals de cara a la convocatòria electoral del febrer. A tall d'exemple, a la proposta actual, el nombre de col·legis passa de 46 a aproximadament 60. Endesa duplicarà la capacitat de transport de part de la xarxa elèctrica de Terrassa per a reforçar el servei. Els treballs que s'han iniciat aquest dilluns consisteixen en ampliar d'11 a 25 kilovolts una línia de mitjana tensió per tal d'esponjar les càrregues, atendre nous subministraments i potenciar l'activitat econòmica. A més, també es desballestarà un centre de transformació ubicat a l'interior de l'antiga estació de ferrocarrils de la Rambla d'Ègara. L'actuació permetrà deixar fora de servei més de 2,5 quilòmetres de cable soterrat que havia arribat al final de la seva vida útil. Les obres, que suposaran una inversió de més de 90.000 euros, beneficiaran més de 2.500 clients de la ciutat. Per primer cop en medicina, una biomembrana antitumoral fabricada amb nanofibres s'ha implantat dins el cos d'un pacient i ha resultat segura. Aquesta fita mèdica i tecnològica és resultat d'una àmplia col·laboració de diversos hospitals i també de l'Intexter de la Universitat Politècnica de Catalunya. El passat agost es va implantar per primera vegada al món una biomembrana antitumoral en un pacient a l'Hospital de la Santa Creu. Això va ser possible gràcies a la investigació que està duent a terme l'empresa Cebiotex, en la que hi participa l'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial de Terrassa, l'Intexter. Aquesta membrana està feta amb nanofibres i s'implanta just a la zona del cos on s'acaba d'extreure un tumor. La membrana allibera un fàrmac quimioteràpic amb l'objectiu de millorar el pronòstic del pacient i disminuir els efectes secundaris. Primer, que és molt eficaç, ja que allibera una quantitat molt gran del fàrmac, però de manera molt concentrada on realment la necessitem. Però clar, això vol dir que el fàrmac no arriba en tanta quantitat a la sang com si t'ho haguessin injectat en una quimioteràpia habitual. Això vol dir que altres òrgans no es veuen afectats i això vol dir que, clar, els efectes secundaris són pràcticament inexistents, mentre que en una quimioteràpia tots sabem que en la majoria dels casos els efectes secundaris són molt importants. Aquesta biomembrana es troba en la fase 1 de la investigació i caldrà encara uns 5 anys més de proves perquè es pugui validar i comercialitzar.
Això vol dir que ja hem arribat a fase clínica, que és un avenç molt important. Molta recerca acadèmica no arriba mai a fase clínica, és a dir, a provar en humans, però també vol dir que necessitem encara provar en pacients per estar segurs de la seva seguretat i de la seva eficàcia. Tot i que, de moment, amb el pacient que portem, els resultats són molt prometidors. L'objectiu dels investigadors és que aquesta membrana es pugui convertir en estàndard del tractament oncològic amb un enfocament especial per a pediatria. Per això hi està involucrat l'Hospital Sant Joan de Déu. Per seguir amb la investigació, calen diners i Cebiotex ha obert una ronda d'inversió per captar 1,6 milions d'euros. Empremta terrassenca en el nou Museu Egipci del Caire, a Egipte. Una empresa familiar de Terrassa dedicada a la serigrafia ha rebut l'encàrrec de fer 14 imatges i els seus textos explicatius. Una feina que ha posat a prova la seva manera de treballar. Serilook és una empresa familiar amb més de 30 anys d'experiència en el sector de la serigrafia, amb aplicacions en la impressió digital, teclats de membrana i, sobretot, en metacrilats per a màquines escurabutxaques, també en cunyats i la rotulació de panells informatius de museus per a invidents. Fa poc més d'un any van haver d'afrontar l'encàrrec més important que els havien fet mai, la impressió sobre 11 immenses xapes verticals de ferro de déus egipcis, jeroglífics i textos explicatius en àrab, anglès i japonès. Eren per la galeria de Tutankamon del nou gran museu egipci que s'està construint al Caire. Un cop acabada la feina, la contemplen amb orgull, conscients que durant dècades estarà a la vista de milions de persones. Se me pone hasta la piel. La verdad es que es una cosa que te da un poco de, ostras, un orgullo, ¿no? Porque a mí me gustaría ir con mis hijas y el día de mañana decirle, pues mira, yo estuve aquí tal año trabajando y esto lo hicimos nosotros. Y es una cosa que la van a ver millones de personas. O sea, de verdad es que, bueno, pues hemos dejado una huella allí a nivel de trabajo, pues es un orgullo para la empresa. Però no tot ha estat un camí de roses. A banda d'haver de batallar amb la burocràcia d'un país com Egipte, es van haver d'endur ja preparades les pantalles per la impressió, molt fràgils, i algunes partides en dos trossos per poder-les facturar. Al Caire hi han estat dues vegades, el novembre passat i el setembre. Allà han sentit la pressió de no poder cometre cap error i de no trencar cap de les valuoses figures a punt d'exposar. Aquí en el nostre taller se hace con máquinas automáticas, pero claro, esto allí en el Cairo, subido a 5 metros, pues imagínate, o sea, es una cosa muy complicada, porque tienes que colocar la pantalla, tienes que hacer un registro, echar tinta y imprimir tú manualmente. Y en un sitio muy, muy complicado, porque solo tienes una opción de imprimir, no tienes el error que puedes tener aquí en el taller de reparar aquí una pieza, allí no la tenías. Dels treballs que van fer al Museu del Caire, els responsables de Serilook es van poder endur a casa una malla de les que havien fet servir. Un cop aquí, han decidit que en lloc de quedar-se-la com a record, la destinaran a finalitats benèfiques. Les restriccions obligades per la pandèmia estan causant importants pèrdues econòmiques en molts establiments que s'han vist obligats a baixar la persiana i els que continuen oberts, com les botigues de roba, han vist com les vendes han baixat i en molts casos han canviat per complet. Tots aquests són els vestits que la botiga Gàmex tenia previstos vendre aquesta primavera i estiu per a casaments i cerimònies. Fins a un 85% de les bodes s'han suspès aquest 2020 per culpa de la Covid-19. Això repercuteix directament a les botigues de roba especialitzades en aquests esdeveniments que es fregaven les mans davant d'un any rodó com aquest, tradicionalment propici per als casaments. La facturació els ha caigut a la meitat. Ha sigut un degoteig de trucades, de nuvis, de pares de nuvi, mira, guarda mal perquè això ho farem a l'octubre, ho farem al novembre, hi ha molts ja també per l'any que ve. És com una taca d'oli que fa que esquitxa els acompanyants, esquitxa una mica a tot. Ja no és a la pròpia cerimònia en si, sinó tots els acompanyants, que si són 200, pues s'ha tirat tot enrere. La majoria de cerimònies s'han ajornat per l'any que ve, però d'altres s'han posposat fins al 2022, o 2023. En aquests casos, els vestits a mida molt probablement no serviran. Bueno, més que tot, clar, passa un any i els cossos van canviant. Jo no sé si vindrà un nuvi i dirà, ostres, que m'he engreixat i això no va bé. Poder teletreballar des de casa en pijama també ha frenat la venda de vestits, també ha enfocat al món laboral i en molts casos el tipus de compra ha canviat.
Sí que ha vingut molta gent i han vingut els clients, però han canviat totalment de canvi d'estructura de tipus de roba, que ha sigut pues, roba més complements, més sabates, més roba més confortable, tot més confortable, hi ha gent que ha canviat de talla. L'evolució de la pandèmia les properes setmanes marcarà si per Nadal es faran les tradicionals trobades familiars i si caldrà vestir-se per anar-hi. Tema regals, tema reis, clar, si no hi ha reunions grosses, potser amb aquell cunyat que el veus cada dues vegades o tres a l'any i li regalo una camisa, li regalo... potser això no hi serà, potser sí, no ho sé. Jo penso que sí, jo penso que al final el Nadal serà un moment que, un moment o altre, direm, va, doncs vinga, comprarem menys, penso, però que es faran regals, jo penso que sí. Segon partit en 7 dies per al centre parroquial Sant Cristòbal abans d'afrontar el derbi de diumenge. Aquest dimecres el quadre d'Oliver Vallabriga es desplaça fins a la Pobla de Mafumet per jugar el partit que s'havia d'haver disputat a la primera jornada, però que es va ajornar per un positiu per Covid d'un jugador de Can Anglada. El Sant Cristòbal no arriba a aquest partit en el seu millor moment després de l'empat a 0 contra el Valls, però el seu rival tampoc està per tirar coets. El filial del Nàstic, cridat sempre a ocupar els primers llocs, és últim del grup A de tercera, sense puntuar. També és veritat, però, que només ha jugat dos partits, amb derrotes contra Sant Feliuenc i Europa, ja que també té pendent el de l'última jornada al camp del Vilafranca, ajornat per un positiu a la plantilla del quadre de l'Alt Penedès. Vallabriga recupera dos defenses, Òscar Sierra i Adrien, després de complir un partit de sanció, però no podrà comptar amb els lesionats Chechu i Riqui. També perd Tino Mendoza, expulsat diumenge. El miércoles pues iremos a jugar al campo de la Pobla con chicos jóvenes de un nivel muy alto y seguramente que será el partido diferente. Nos van a tener más posesión, nos van a dominar más con balones y tendremos que jugar de otra manera. Ya estem pensant a dimecres, a veure si podem aconseguir els tres punts. És un rival difícil, un desplaçament difícil, però bueno, ja intentarem. I després pues, bueno, pues ve el derbi, que és una setmana de derbi, una miqueta així atípica, sense públic, sense res, però bueno, la gent està superil·lusionada. Primera victòria de la temporada per a l'equip femení del Terrassa Futbol Club a la Primera Nacional. Va ser a casa, a l'Olímpic, per 4-2 contra la Collerense B, en un partit on les locals li van haver de donar la volta al marcador en la segona part. L'equip agarenc és 11è a la classificació amb 4 punts. El Terrassa va sumar dissabte la primera victòria a la Primera Nacional Femenina després de guanyar per 4-2 el Collerense B a l'Estadi Olímpic. Les d'Antonio Ramos, que perdien 0-2 al descans, van oferir la seva millor versió en una segona meitat per emmarcar. Des del primer minut, les locals van sortir a buscar la porteria rival, però amb accions massa innocents. En canvi, el quadre balear va ser més efectiu, en part per les facilitats defensives del Terrassa. En el minut 13, a la sortida d'un córner, Laura Mir va sorprendre la defensa i Laura Vilaseca amb una centrada al primer pal. I 6 minuts més tard va arribar al 0-2 en un contracop culminat amb una vaselina de Maria Córdoba, aprofitant la posició avançada de la portera. El Collerense va tenir dues clares ocasions per fer el tercer, la més clara, un contracop que Córdoba no va saber definir davant Vilaseca. Un triple canvi al descans va permetre al Terrassa sortir amb les piles carregades i en 5 minuts ja havia equilibrat el partit. Andrea Pollo va ser l'autora de les dues primeres dianes en aprofitar primer una gran assistència de Patri Ballesteros i en la segona acció la davantera roba una pilota, se'n va per velocitat i defineix de tir creuat. El millor gol però estava per arribar. En una internada per la banda esquerra, Judit Sellarés no s'ho va pensar dos cops amb una gran rematada a la qual Blanca no hi pot fer res. El 3-2 va enfonsar un Collerense que un minut més tard va encaixar el quart, obra de Clara Sanz, en una jugada que s'hauria d'haver invalidat per fora de joc de la jugadora terrassista molt protestada per la banqueta visitant. Hemos tenido tres partidos que podíamos haber sumado tranquilamente 6.7 de los tres y se nos han ido por pequeñas cosas y hoy nos merecíamos ganar. La primera parte sí que es verdad que hemos hecho un partido un poquito de aquella manera, ¿sabes? Pero la segunda sí que hemos salido con la intensidad y las ganas que puede tener este equipo. El Terrassa, 11è amb 4 punts, visita diumenge el tercer classificat, l'Igualada. L'handbol Terrassa sumava el passat cap de setmana la seva quarta derrota a la Primera Nacional. Va ser contra el Sant Cugat
Això sí, en un partit molt disputat. L'ensopegada fa que l'Embol Terrassa sigui 11è a la classificació amb 4 punts i el proper cap de setmana s'enfronta al Joventut Mataró. L'Embol Terrassa va sumar dissabte la quarta derrota a la Lliga, la primera a Can Jofresa, després de perdre per 25-35 contra el Sant Cugat, un dels favorits a disputar la fase d'ascens i que amb aquest triomf segueix coliderant la classificació. El conjunt de Magí Serra va rendir un bon nivell en la primera mitja hora de joc, però no va poder mantenir el ritme en una segona meitat en la qual els visitants van ser superiors. El Terrassa va haver de donar el màxim des del principi davant d'un equip consagrat en la categoria i entrenat per un vell conegut, l'ex-blaugrana Andriy Chepkin. El potencial ofensiu del Sant Cugat era demolidor i això li permetia agafar avantatges de fins a 3 gols, però el quadre garenc també veia porteria amb facilitat, de nou de la mà de Marc López, màxim realitzador del partit amb 7 dianes conjuntament amb el visitant Marc Jordan. Al descans el partit es mantenia obert amb l'empat a 17. En el segon temps, els homes de Serra només van poder aguantar els primers 5 minuts. Després, els santcugatencs van ser els autèntics dominadors del partit, exhibint totes les seves vessants en atac. El Terrassa es va desconnectar, permetent que l'escletxa fos encara més gran en el marcador. Sabíem que ens trobàvem amb un equip que està lluitant per la part alta de la classificació, només ha perdut un partit, i sabíem que era un partit bastant complicat, no? Hem fet una primera part molt bona, marcant 17 gols, igual que ells, i a la segona part doncs, bueno, hem tingut una baixada d'intensitat, bueno, jo crec que diversos factors que ens han influït i hem marcat només 8 gols, que és aquesta la història, no? I després en atac ells han seguit marcant els gols que marcaven. Passant tots els equips difícils, no? Com hem passat Sant Quirze, Esplugues, Sant Cugat, vull dir, estem en el moment difícil. L'Embol Terrassa, 11 amb 4 punts, té una bona oportunitat aquest dissabte de tornar al camí de la victòria. Rep el Joventut Mataró, un rival de la seva lliga, amb un punt menys a la classificació. Quan encara falta un mes i mig pel Nadal, l'Ajuntament ha decidit començar amb l'ambientació als carrers de Terrassa. Un dels primers elements ha aparegut aquest dilluns a la plaça Lluís Companys. Es tracta d'un ren gegant que tècnics municipals han col·locat a sobre de l'escenari d'aquest espai, al bell mig de la plaça. Tot i que el consistori no ha facilitat més informació sobre el ren, s'espera que apareguin altres elements similars a d'altres punts de la ciutat que acabaran configurant la decoració nadalenca juntament amb els habituals llums que guarniran els carrers. El districte 4, en plena plaça de l'Assemblea de Catalunya, on s'aixeca una icona de Terrassa. És la xemeneia de la Bòbila al Mirall, que ha obtingut un nou reconeixement mundial per la seva alçada i per l'escala de cargol que l'envolta. Tot i que des del 1991 la xemeneia de la Bòbila al Mirall és considerada la xemeneia amb escala de cargol més alta del món, ara ha obtingut un nou reconeixement. Li ha vingut de l'Official World Record Association, que l'ha inclòs a la seva llista mundial de rècords. Aquest emblema terrassenc el fa únic la seva alçada, 63 metres, i l'escala de cargol helicoidal que l'envolta amb 217 graons. En comptes de posar una escala de gat, com és habitual, a l'interior de les xemeneies per poder reparar bàsicament la part superior, perquè és la part que es deteriorava més i que necessitava que hi pugés algú per reparar-la, l'escalfor, tot el tema de gasos i tot, es concentrava a la part superior i els coronaments de les xemeneies són els que més deteriorats estan i que necessitaven d'un manteniment. Doncs aquí van tenir la idea de posar l'escala helicoidal per fora. En una ciutat d'indústries tèxtils, la xemeneia més alta és d'una bòbila. La Bòbila al Mirall va néixer a principis del segle XX. No va ser fins al 1958 que es va construir la singular xemeneia, disseny de l'arquitecte igualadí Maria Massana, quan només tenia 29 anys. L'encàrrec era fer una estructura ben alta. Jo penso que potser hi va haver una mica de caprici del propi propietari de la xemeneia de la Bòbila al Mirall i del mestre d'obres, que van dir, bueno, ja que la fem, doncs anem a mirar de fer-la ja voluminosa, gran, i que sigui una de les xemeneies més grans que hi ha a la ciutat. A l'hora de la veritat, però, la gran xemeneia només va estar activa 12 anys, quan la Bòbila va traslladar l'activitat a la zona de Campoal. Les remodelacions urbanístiques i les posteriors restauracions han donat valor a aquest element, catalogat per la Generalitat com a element arquitectònic protegit el 2015. Aquesta és una de les 22 xemeneies catalogades a Terrassa. El temps els ha donat una importància simbòlica que, en l'època en la que estaven actives, no era tanta. Avui dia les tenim com a skyline i com a elements emblemàtics,
però en el seu moment les Xemeneies ningú li donava cap importància, o sigui, la importància real el tenien les fàbriques, el tenien les naus industrials i el tenia la maquinària que feia tot aquest procés. Aquests dies es pot veure a l'Ateneu Candela l'exposició fotogràfica Focus de Marta García. La mostra està inspirada en l'esperit nòmada del circ i reivindica el risc, la vulnerabilitat, la por i la incertesa com a valors de la condició humana. La iniciativa s'emmarca en la Motiva 2020, el primer festival de fotografia de Terrassa que vol apropar aquest art a tots els públics. El certamen se celebra fins al 28 de novembre amb la participació de fotògrafs d'arreu del món que han repartit la seva obra a diverses sales de la ciutat. Els deixem amb aquestes imatges. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Bona nit.